Començaré. Bon dia a tothom, a tots i totes. Estic molt agraïda que em dediqueu aquest temps, dediqueu vosaltres aquest temps. Aquesta classe va dirigida a empoderar-nos del nostre cos, de la nostra salut, de realment habitar el nostre cos durant aquesta propera hora. Tractarem d'envigorar i activar el sistema immunològic que ens protegeix diàriament dels gèrmens i d'altres microorganismes. I això ho farem a través de mobilitat, a través d'unes àsanes, a través de la respiració. Especialment estarem treballant sobre el sistema limfàtic, que és una part principal del sistema immunològic. És responsable de treure totes les escombreries del nostre cos i al mateix temps d'aportar la resposta del sistema immunitari allà on el cos el necessita. El sistema limfàtic s'assembla molt al sistema circulatori, però una gran diferència és que no té aquesta bomba, no té aquest cor per bombejar tots aquests líquids, aquesta limfa. Aleshores, com es mou, com es manté? És a través de la mobilitat, a través de la contracció muscular. I amb unes vides sedentàries, i especialment ara que encara ens podem moure menys, especialment alguns de nosaltres vivim en llocs una mica petits, doncs és especialment important que ens movem, que fem aquesta mobilitat, que activem aquests punts. El sistema limfàtic doncs, es reparteix sobretot amb uns òrgans, amb uns ganglis, amb aquesta limfa, i aquests ganglis es concentren en el coll, es concentren en la zona dorsal, en les ingles, i aleshores estarem treballant molt d'aquestes zones. Bueno, molt bé, doncs això era una petita introducció, anem a començar. Bé, encara em podeu veure bé. Començarem agafant la manta, que com veieu aquí, ja he fet un xurro aquí, he fet un rotllo, i podeu fer fins al diàmetre, ara quan esteu al terra trobareu si he fet massa gran o massa petit, però jo més o menys faig com la meva mà, l'amplada de la meva mà. I ho posem a 3/4 de la màrfaga i ens posarem just a sobre, estarà just sobre els omoplats, estarà just sota les aixelles i posem els braços aquí excessos per damunt. Les cames poden estar excesses també, podem flexionar els genolls i portar les cames aquí flexionades, allà on us trobeu còmodes, perquè aquí el que estem intentant fer és realment expandir, és obrir tota aquesta zona pectoral, el pit. Intentem relaxar-nos aquí amb la respiració, omplint el diafragma en tots els seus recovecos i cantonades i deixant anar. Respira aquí profundament al teu ritme, visualitzant com el diafragma pot ser aquesta bomba que a través de la respiració bombeja aquest sistema limfàtic, que faci la seva feina correctament, que tingui tot aquest retorn de flux a tots els vasos sanguinis, agafant les escombreries, els teixits. Tanca els ulls i fins i tot pots visualitzar que tot la part del davant del teu cos és tot porosa, tenim pors, i la respiració no només entra per la boca o el nas, sinó també per tots aquests pors, estem oberts. I amb l'exhalació deixem anar tot el que no necessitem per pors al darrere del cos. Fem això 2 cops més. Molt bé. Ens posem a un costat i ara
Els que teniu un bloc va millor, els que no, aguanteu aquí la manta. Jo agafaré un bloc i el bloc el posem just a l'aixella, aquí. Pot ser una mica tendre, però utilitzarem aquest braç per aguantar el cap, les cames així doblegades. I aquí no us preocupeu gaire, no podeu fer malament. Aquí simplement es tracta de crear compressió contra aquesta zona on estan tots aquests ganglis. Hi ha centenars de ganglis limfàtics aquí. I aquí aportant la respiració a tota aquesta zona. Si això ja és prou i és tendre, ens quedem aquí. Si no, podeu agafar aquesta mà, la porteu aquí cap al davant i podem fer una miqueta de massatge suau. Sensació, no dolor. El sistema limfàtic també és molt superficial. Aleshores, no cal fer gaire per activar-lo. No cal tenir unes sensacions superprofundes. Molt bé. Ara assegureu-vos que teniu prou superfície al bloc, potser l'he de portar cap endavant una mica, perquè el que farem serà rotació de l'esquena cap al davant i ens posem sobre el bloc en la zona pectoral. I si el bloc és massa alt, podeu portar la manta d'abans per recolzar aquí el cap, que estigueu còmodos i realment tenir aquesta sensació sobre el pectoral, l'aixella, que hi ha una compressió. Amb l'exhalació, disculpeu, amb la inhalació, notem aquesta compressió molt més accentuada. Estem empenyant el bloc cap al terra. Amb l'exhalació notem que el bloc ve cap a nosaltres i ens enfonsem amb ell. Fent massatge, activant, estimulant tota aquesta zona d'aquí. El coll està relaxat, les cames estan relaxades. És molt passiu. És només aquesta compressió. Una bona indicació que estem relaxats és si pots somriure. Molt bé. A poc ens aixequem utilitzant aquest braç. Continuem en aquest costat, ara traiem el bloc, traiem la manta, posem al costat. I aquest braç, en el meu cas, és l'esquerra, és el que hem tingut cap a la màrfaga tota l'estona, el portaré enrere, amb obert a 90 graus, i posem aquí el cap contra la màrfaga. Si això és massa i no tens tensió a les cervicals, aleshores aixeques el cap amb la manta una mica. Vale. D'aquí intentem relaxar aquí, ens ajudem amb aquest braç per mantenir una miqueta aquesta rotació que estem fent del cos, les rotacions, aquests spinal twists, diem en anglès, són increïbles per activar tot el sistema limfàtic també i també el sistema digestiu. El que farem aquí, porta la teva atenció ara a empenyar amb la palma de la mà, l'avantbraç, el colze, empenya contra el terra amb molta tensió, tot això activant molt l'espatlla, que estigui ben estabilitzada dins del contra el cap del húmer, que sigui tot molt estabilitzat. Una vegada tens tot això estabilitzat, activa aquest braç, empenya cap al terra i relaxa. Activa contra el terra. Relaxa. Molt bé. Ara ens podem quedar aquí, si això ja t'agrada i ets feliç aquí, o podem fer un pas més, que és surts de la rotació només el que necessites, pots aixecar una mica la cama per fer-ho, només els mil·límetres que necessitis per poder aixecar el braç del darrere un centímetre
del terra. És el del darrere, eh? Estic aixecant ara, la meva espatlla esquerra està molt, molt activa. Deixo anar i torno a la meva rotació. Un cop més, surto de la rotació tot el que necessito, només per aixecar aquest braç esquerre, un mil·límetre o un centímetre de terra, i el deixo baixar. Molt bé, a poc. Ens donem la volta per fer l'altre costat. S'agafem el bloc, sota la xilla, aquí, estem prenent el sol, un dia plujós, dobleguem les cames, somriure, i aquí notem un altre cop aquesta compressió. El moment que sembli bona idea, fem una miqueta de balanceig, un costat, un altre. Estimulant tots aquests ganglis, donant-los mobilitat, donant-los la nostra respiració, la nostra prana, per enlliurar-los, per fer el nostre cos resilient. Que malgrat el confinament, realment la nostra defensa contra aquests virus i tot el que més és un cos resilient, un cos sa, on no hi ha lloc per res nociu. Doncs ara portem el bloc una miqueta més cap endavant, si no ho és encara, i mirem cap a baix. Encara estem fent dues coses a la vegada. Aquí estem fent aquesta rotació de la zona toràcica de l'esquena. Estic mirant aquí cap a baix. Recordeu que podeu posar una manta aquí. O doble puny. En tot cas, relaxar el cap, que no l'estigueu aguantant. I amb la respiració nota aquesta compressió en aquesta zona pectoral. I amb l'exhalació com ens enfonsem i ens podem relaxar contra el bloc. Molt bé. I aquí ara traiem el bloc. Un cop més, aquest braç, així, a 90 graus, aquí al darrere. Encara estic en aquesta rotació. Empenyem cap a baix amb aquest braç, activant tota aquesta musculatura de l'espatlla i deixem relaxat. Un cop més, pressionem compressió contra el terra, deixem anar. Potser notis cosquilleig, alliberament de fluids aquí en aquest braç. I ara, una miqueta més intens, si us va bé, sortim de la rotació tot el necessari per aixecar el braç aquí al darrere una mica de terra, mantenint tota la rotació que puguis. Molt bé, deixem anar el braç, relaxem el cap i un cop més, sortim de la rotació, tot el necessari per aixecar el braç una mica. Molt bé. Molt bé, d'aquí ara ens trobem aquí asseguts a la màrfaga. De fet, estirarem les cames, això depenirà molt de la flexibilitat, però ja on us vagi bé i podeu mantenir una esquena neutra. Potser necessiteu posar-vos sobre la manta per mantenir aquesta esquena neutra. Aquí anem a activar, és molt important activar les extremitats, perquè activar les extremitats
estem estimulant i activant aquest flux de retorn a la part central del cos. Aleshores, anem a fer unes rotacions amb els peus, amunt i avall, en les diferents direccions, rotacions i també això, amunt i avall. Molt bé, aquí podem agafar els blocs, tenir-los a mà, per ajudar-nos a relaxar aquí en aquesta asana, que serà estirar-nos cap endavant. Vale? Aleshores, si, depenent de l'obertura que tingueu de cames, doncs potser ens quedem aquí i ja està bé, perquè aquí estic mantenint aquesta esquena neutra. O potser podem anar una mica més endavant, em puc ajudar aquí amb el bloc i relaxar-me aquí sobre. Però busqueu un lloc on ens podem quedar un minut sense estar molt, molt agobiat. És molt important trobar aquest punt de poder estar en una asana una estona, perquè aleshores estem activant el sistema nerviós parasimpàtic, que és realment el que controla l'eficàcia del sistema immunològic, perquè al moment que estem en un estat d'estrès, que estem en un estat de desequilibri, el sistema immunològic es desactiva, no és el prioritari. El prioritari és supervivència, és l'energia del moment ara, de combatre el que t'està passant aquí ara mateix. Aleshores, la classe d'avui serà d'aguantar aquestes asanes, sobretot amb la respiració, concentrant-nos en relaxar i arribar a aquest punt i activar el sistema nerviós parasimpàtic. Molt bé, aquí anem amunt un altre cop. I agafem la cama dreta, la dobleguem cap amunt, amb el genoll cap amunt. I aquí fem rotació del cos cap a la banda dreta. És a dir, és la cama dreta amunt, aleshores m'obro cap a la banda dreta. I aquí podem afegir el coll, també activant tots els ganglis que estan aquí, mirant de manera relaxada cap a la mà dreta. Molt bé, els que voleu una mica més, podeu agafar el braç i portar-lo per sobre del genoll, o ens podem quedar allà on estàvem. Molt bé. Aquesta mateixa cama, ara, pum, cap a baix. Aquí ens tornem a estirar i cap endavant, fins a aquest punt que et dona sensació i no dolor. Els isquiotibials potser encara estiguin mig dormits, una miqueta de carinyo aquí. A vegades va bé fer una miqueta de balanceig. Així també deixem anar una mica aquest apego de dir, ah, he d'arribar al peu. No. I totes les modificacions que dono són per arribar a les asanes de diferents maneres. No és que siguin diferents nivells tampoc d'assoliment, no? A veure si creiem aquest diàleg de l'ego fora d'aquí, simplement gaudim i ens trobem allà on som, que l'objectiu és activar el sistema limfàtic, tenir un cos resilient, tot el més sobre. Molt bé. Ara aquí continuarem amb aquests twists, amb aquestes rotacions. Agafarem el braç esquerre, el portem cap al genoll dret i ens obrim cap a aquesta banda, la banda dreta, i aquí baixa fins allà on et sembli, on et vagi bé. Si això és massa, pots posar el braç aquí al terra, però el que estem fent és intentant obrir-nos cap a aquesta cama que està aquí doblegada. No, els que voleu afegir aquí el braç,
per ajudar-vos més amb aquesta rotació. Una respiració més. Poc a poc. Ens ajudem, sobretot si el coll el teniu molt relaxat, sempre no dubteu en agafar aquest gran meló i portar-lo cap amunt. Molt bé. Doncs ara tornem aquí, cames obertes aquí al davant. Potser ara noteu una mica diferent. De fet, tanqueu els ulls. Intenteu notar la diferència entre una cama i l'altra. Noteu més estimulat, més actiu, més calent, més vibracions. Què noteu? I sempre tornant a aquesta respiració d'un diafragma ple, aquesta bomba que utilitzarem nosaltres pel sistema limfàtic. Molt bé. Anem cap a l'altra banda, dobleguem ara la cama esquerra. Anem cap aquí, primer cap amunt, aquí, no? Una esquena neutra i fem rotació ara cap a la banda esquerra del cos. Afegim el coll, relaxant aquí el trapezi. I els que voleu podem afegir el braç. Aquí agafem la cama cap a baix, aquí un altre cop fem forward fold, fem un estirament aquí cap endavant. Recordeu, si teniu una tovallola o un cinturó, sempre podem agafar aquest peu i així ajudar-nos a tenir una miqueta de tracció. I ara agafem el braç dret, el portem cap al genoll esquerre i ens ajuda això a fer aquesta rotació activant tota aquesta circulació, activant tota aquesta zona on hi ha tants ganglis limfàtics i fem rotació aquí. I un costat pot ser molt diferent que l'altre. I tot està bé. No? Tota aquesta zona dorsal, notant com estàs nutrint ara amb la teva respiració. Aquesta cama també està activa, els dits del peu cap amunt, el coll relaxat. Molt bé, deixem anar aquí. I ara ens trobem tots al tabletop, taula. I aquí anem a fer cat and cow. Recordem una miqueta l'alineació, els canells sota els colzes, colzes sota espatlles, les mans estan més o menys a l'amplada de les espatlles, els genolls també just sota els malucs i també més o menys a l'amplada dels malucs. Aquí comencem amb una esquena neutra. Les cames al darrere estan paral·leles, la zona abdominal està activa. No estic aquí així com molt plata, sí? I d'aquí ara sí que farem aquest plàtan, perquè farem cat and cow. Inspirem. Exhalem. Curvem l'esquena. Inhalem. Extensió de l'esquena. Exhalem aquí. Un últim. Inhalem. Exhalem. Molt bé. I ara aquí del tabletop agafem la cama dreta i la portem aquí al davant. I aquí estem en un low lunge. Vale? Anem a rotar això un momentet aquí, pots fer una miqueta de balanceig. Molt bé. Ara aquí, si m'esteu seguint exactament igual, jo tinc la cama dreta
aquí al davant. I aleshores tinc el genoll esquerre aquí al darrere i aixecaré el braç dret i comencem a fer cercles aquí. Noteu que el meu cos no s'està movent, només el braç. I ara, quan estem aquí dalt, fem un puny i estem inhalant. Exhalem, obrim la mà. Inhale, fist. Exhalem aquí baix. Inhalem, puny. Exhalem, deixem anar tot el que no necessitem. Inhalem. Exhalem. Un parell més. Molt bé. Dues mans al terra, dos genolls al terra, ens reclinem aquí al darrere. Ara la mà esquerra es queda aquí on estan els peus, ens aixequem una mica el cul aquí dalt i continuem amb aquests cercles aquí al darrere. I un cop més pots fer el puny quan estàs en la zona alta amb la teva inhalació. Molt bé. I ara aquí anem a fer l'altre costat. Peu esquerre endavant, peu aquí al darrere. Notem primer, que té un anys. Good morning. Hamstrings. Bon dia aquí a l'isquiotibial esquerra. Molt bé. Doncs ara deixem la mà dreta aquí al terra i agafem l'esquerra i fem cercles aquí. Inspirem amb un puny. Deixem anar. I el cap pot estar relaxat. Mirem cap a baix. Dues mans al davant, ens reclinem cap endarrere, ens aixequem aquí, ajudant-nos del braç dret, de la mà dreta aquí, i fem cercles aquí. Notant com estem fent aquest bombeig de tota la zona linfàtica, amb tot el sistema. Estàs super content amb tota aquesta ajuda, amb aquesta mobilitat, amb aquesta bomba que normalment no té. Molt bé. I baixem aquí. I ara, si heu pogut portar una pilota, anem a activar les mans per ajudar el sistema linfàtic a fer aquest recorregut de les mans, també farem dels peus, el retorn de flux amunt dels braços, en aquest cas. Aleshores, per començar, agafarem la pilota i la posarem aquí sota la palma dreta i posem l'altra mà aquí sobre. I simplement trobem el punt del mig, no, segurament no tindrem molta sensació, però fem una miqueta de bombeig aquí. O fins i tot et pots quedar quiet i ho notes aquí. Vale, ara el que estarem fent és que estarem rodolant la pilota des d'aquest coixinet que fa, aquest coixí que fa aquí la palma per part del dit gros, fins aquí al dit petit, al començament del dit petit. És com aquest somriure que fa la mà aquí. Doncs anirem fent això amb la pilota d'un costat a un altre, donant la pressió que trobis tu correcta, que et senti bé. Molt
Depenent de la pilota que tinguis aquí, que estiguis utilitzant, pot ser més difícil o menys, si rellisca molt. Acaba de passar a mi ara. Molt bé. I ara agafarem la pilota i estarem fent un recorregut de portar. Començarem amb un dels dits i portes fins a l'avantbraç. I vas concentrant-te, més o menys, en què vas fent els diferents dits. Ajudant, estimulant tot aquest retorn de flux. Bien. Avui dedico aquest temps per mi, per mantenir el meu cos. Sensació de gratitud de poder tenir aquest moment per fer-ho. Molt bé. I ara anem a fer l'altra mà. Comencem. Primer, simplement trobant el punt del mig i empenyem aquí cap a baix. I ara anem a fer aquest recorregut, que és com seguir un somriure del dit gros de la part de baix fins al dit petit, tota aquesta part d'aquí. Sense entrar en el canell ben bé. Molt bé, i ara fem el recorregut dels dits. Pots jugar amb que ja et dones el recorregut de la pilota per continuar. Molt bé. M'agrada fer cada dit dos cops. Molt bé. Doncs i per últim, així de manera molt superficial, perquè ja hem comentat que el sistema limfàtic és molt superficial, acabarem activant simplement fent moviments ràpids a les mans, una després l'altra. Molt bé. Deixa la pilota a un costat, seu un moment i tanca els ulls. I nota les sensacions que tens a les mans i a les extremitats i amb els braços. Molt bé. Doncs d'aquí ara anirem a Crescent. Ens posem aquí una mica com estàvem abans, però aquesta vegada aixequem el genoll del terra. Sí? Els peus estan com en línies paral·leles, no com si estiguéssim en esquís. Sí? I una vegada tinc tot això, ajudant-me de les cames, no de l'esquena, m'aixeco aquí. I aquí posarem els braços, com si fossin dos cactus, aquests dels dibuixos animats. Doncs aquí, els braços aquí així, i inspirem aquí, i a l'exhalar, baixem els braços. Inhalem aquí, baixem els braços. Inhale, exhale. Ara diferent. Inhalem aquí, exhalem aquí. Inhale, exhalem, inhalem, exhalem, inhalem, exhalem, un més. Molt bé.
aquí, dues mans al terra, tots dos genolls al terra, anem a fer un chaturanga fàcil, que és bàsicament una flexió amb els genolls al terra. Aleshores aquí, amb aquesta flexió, els colzes no superen l'esquena i estan molt, molt pegats aquí a l'esquena. I d'aquí ens tornem a aixecar i fem Vashistasana assistit en aquesta banda. Tornem aquí, chaturanga, i a l'altre costat. Fem un parell més aquests. Un més cada costat. Aquest bombeig que estem creant aquí. Molt bé. I d'aquí ara, l'altre costat. Ara, cama esquerra aquí cap endavant, ens aixequem aquí a crescent, dos braços aquí en cactus, inspirem, exhalem, inspirem, exhalo, exhalo. Exhalem, un últim aquí. I ara els braços amunt. Un últim. I anem molt, molt actiu, molt obert. Exhalem, dos mans al terra, genolls al terra, chaturanga. Vashistasana. Equipant-te amb aquesta respiració per fer aquest bombeig del cos i ajudar a tot aquest drenatge limfàtic. Un últim cada costat. Un, dos. Molt bé. Balasana un moment. Child's pose. Ens reclinem aquí sobre els peus. Tanquem els ulls un moment. Molt bé. I d'aquí ens aixequem a poc a poc a Downward Facing Dog, V invertida. Recordem aquí tota la flexió dels genolls que necessitis per portar el pes el més enrere possible, el cul molt amunt, les orelles estan alineades als braços, les mans estan planes al terra, totalment obertes, el pes està molt ben repartit entre tots els dits. De fet, si hi ha més pes en algun lloc, que és amb el dit gros i el dit índex, ja que recarreguen sobre la tíbia, que és l'os més fort aquí al braç. Molt bé. D'aquí aixequem la cama dreta i la portem just darrere la mà dreta. D'aquí ens aixequem un cop més. Estem aquí, a Crescent Pose, on estàvem abans. I aquí continuarem amb aquests braços de cactus. Aquesta vegada, però, començarem amb Garanasana, amb braços Garanasana, que és que posem un braç per sobre de l'altre i ens agafem aquí les mans. Vale? És a dir, braç dret sobre l'esquerra i pot ser, ja, això és el que us dona aquí, pot ser podeu agafar les mans també. Vale? I d'aquí anirem aquí, a cactus, on estàvem abans. Aleshores, inspirem aquí a cactus. Exhalem a Garanasana arms. Inhale. Exhale. I anem més canviant quin braç va per sobre. La cama dreta segurament us està parlant ja. Quadríceps dret.
Molt bé. Ara, el peu del darrere el posem tot contra el terra, guerrer 2. Ara sí que estem una mica més alineats en línia recta. Hi ha una alineació del taló dret cap a l'arc del peu del darrere. Agafem les mans aquí al darrere, intercalem els dits i amb aquesta cama d'aquí al davant encara doblegada, encara és aquesta pose del crescent, fixem-nos que el genoll dret estigui realment alineat sobre els dits del peu i jo realment puc aixecar els dits del peu aquí al davant, els veig encara, no estic ni massa per sobre ni massa aquí al darrere. No, estem aquí, aquests braços aquí i guerrer humil. Ens posem sobre aquesta cama dreta amb tot el nostre torso i si podem deixem penjar els braços aquí per sobre. Potser això sigui massa, deixem els braços allà on ens vagi bé. També podem agafar aquí una tovallola i podem fer aquest estirament de les espatlles d'aquesta manera. Aquí tingues la sensació que estem buidant el cap, aquí s'està caient tot sobre la màrfaga, totes les històries i tot el que ens allunya d'habitar el nostre cos i ser conscient de la nostra salut. Una respiració més. Molt bé, totes dues mans a terra. Tornem a Downward Facing Dog. El Downward Facing Dog, cama esquerra amunt. I la portem just darrere, la mà esquerra aquí al davant. Tornem aquí a Crescent Pose. Recordem els braços, aquí fets un nus, i d'aquí fem, inhalem, cactus, exhale, inhale, exhale. Veieu que estem fent molt treball en tota aquesta zona dorsal, en tota l'espatlla, activant tota aquesta zona de les aixelles, on estan tants aquests ganglis del sistema linfàtic. I amb la respiració porta tot aquest oxigen, tots aquests nutrients a aquestes zones també. Molt bé. I d'aquí ara obrim el peu del darrere per estar en guerrer 2. D'aquí intercalem els dits, ara si pot ser de l'altra manera, no sempre hi ha la manera que sempre fem primer, doncs passa aquí els dits de l'altra manera de del que hem fet abans i ara aquí ens pengem per sobre. Guerrer humil. Sent molt conscient de que la cama del darrere també està molt, molt activa. Estic empenyant amb el dit petit del peu dret, el del darrere, contra la màrfaga. La zona abdominal activa. El cor relaxat, la mandíbula relaxada. Una respiració més.
aquí dues mans al terra i tornem a Balasana. Notant les sensacions del nostre cos, ara les cames, que les hem activat força. Bé, doncs ara ens posarem de peus un altre cop i ara també farem activació amb la pilota amb el peu. I ara trobem aquest punt al mig del peu, tant de llargada com d'amplada, i posem una mica de pressió aquí. Estarem repetint bàsicament el que hem fet amb la mà, però amb el peu. I ara agafem i amb el peu pot ser fins i tot una mica més fàcil perquè podem aguantar la pilota posant els dits del peu contra la màrfaga. Ara farem just per sobre del taló, anem cap a un costat i cap a l'altre. Alguna zona es pot tendre aquí, anem amb compte. Vale, i una vegada tenim això, un altre cop. La idea és de que causes pressió anant cap aquí perquè estem ajudant aquest flux de retorn cap al cos i després deixes anar i el tornes. I aquí pot ser una miqueta més difícil de que no s'escapi la pilota, però intentem fer aquest recorregut també concentrant-nos en anar en diferents seccions del peu. Jo estic ficat moltes coses en aquesta classe. Si després veieu la gravació, està bé parar-lo en qualsevol moment i fer-lo més temps, o parar entre moltes de les coses que estem fent per fer-te notar com sents el cos. Perquè quan més habitem el nostre cos, més conscients som de com sentim, més creem un hàbit d'això, més ens empoderem del nostre cos. Molt bé, fem l'altre. Ara aquí, la pilota aquí al mig. Trobem el punt mig. I ens donem la pressió que ens va bé aquí. I és curiós com simplement fent aquesta feina aquí al peu, potser notis tota l'extremitat amb la que has treballat. No? El resultat d'això es propaga per tota l'extremitat. Molt bé, doncs ara d'aquí anem a fer aquest vaivent sobre el taló. Molt bé, i ara estimulant aquest flux de retorn cap al cos. Molt bé. Molt bé, doncs ara sí que hem acabat amb la pilota, deixem a la banda. Ara tornem a agafar la manta i pot ser aquesta o la tovallola i aquesta vegada pot ser no cal fer un rulú, un xurro tan gruixut com abans. El que farem aquí és que posarem el gruix, el xurro aquest, el posarem amb el plec del maluc. No? Doncs aquí, ara hem treballat bastant tots aquesta zona d'aquí, dorsal, el coll, ara anem a treballar aquest plec del maluc, on també, a les ingles, on també es troben molts d'aquests ganglis. Doncs posarem la manta aquí, vale? I per trobar aquest punt, ens posem aquí sobre, no? I un cop més, és per notar una compressió que estaràs donant de la teva panxa contra aquesta manta que està incidint sobre aquest plec.
Aleshores, estem aquí i aguantant amb el braç perquè no caigui la manta, inspirem i amb les cames rectes aquí i tornem a baixar. Inspirem. Al baixar. I al baixar, si vols fer una miqueta de rotació cap a la banda dreta, podem fer. Podem fer amb el braç extès o aquí. Inhalem. Exhalem. Pots jugar amb aquest braç esquerre, el pots deixar aquí baix. I estires el coll. Dos més. Molt bé. Doncs d'aquí... Perdoneu, continuem amb la manta al mateix costat, no la traiem encara, i ara anem simplement a aguantar-la, unes respiracions aquí. I si us va bé i voleu provar, podem fer rotació cap a la banda dreta. Potser això justament no us va bé per aquesta compressió, noteu més compressió d'aquesta manera. Totes les modificacions que dono és per vosaltres trobar quin és el punt on millor aprofiteu, millor us ho passeu en cada asana. Molt bé. Genoll al terra. Deixem anar la manta un moment. Vaixisthasana. Estirem aquest costat on hem estat posant tota aquesta compressió. Els que voleu una miqueta més, podem posar totes dues cames i estirar aquí. Afegint una mica d'equilibri i de coordinació muscular de la zona abdominal. Molt bé. Dos braços al terra. I d'aquí tornem a agafar la manta. I ara fem l'altre costat, sí? Trobem aquest plec aquí, posem la manta, trobi bé que m'estigui donant compressió. Pot ser un rul una mica menys gros, sigui millor per entrar en aquest punt. Això ho heu de trobar vosaltres. Molt bé, ara ho tinc aquí, inspiro, estiro la cama d'aquí al davant. Exhalem. Inspirem, bombejant aquí. Tornant aquesta respiració plena de tot el diafragma com a bomba d'aquest sistema limfàtic. Uns amb el coll més. Últim. Molt bé. Ara ens quedem aquí sobre. Amb uns minuts més, amb aquesta compressió, si us va bé, podem fer spinal twist. Rotació cap a la banda esquerra. Les cames molt, molt actives, però el coll no, la mandíbula no. Per això us he demanat de no menjar abans de la classe, amb totes aquestes rotacions. El sistema digestiu
estarà a punt per fer un metabolisme perfecte de tot el que menjarem avui. Molt bé, totes dues mans al terra. Molt bé. I d'aquí estirem aquesta banda ara, baix distància assistida amb una cama aquí al davant, al terra, el genoll contra el terra, o tots dos peus al terra i un arc preciós, potser l'arc de Sant Martí avui, si surt el sol. Molt bé, totes dues mans al terra, genolls doblegats i balàsana. Nota la teva respiració, nota el teu cos, pots trobar una mica de diferència, pots trobar quines sensacions notes ara, comparat amb com has començat el dia. Molt bé, ara entrarem en una de les meves asanes favorites, també és un dels meus animals favorits, el dofí, i amb aquesta asana estarem posant els braços al terra, els avantbraços al terra, així sent un triangle, amb els dits intercalats, i la resta del cos és com si estiguéssim en downward facing dog, en la V aquesta invertida que hem fet abans. Aleshores, comencem posant aquests avantbraços, així, amb les espatlles molt, molt actives, o sigui, jo estic empenyant el terra cap a baix, és a dir, no estic aquí enfonsada sobre les meves espatlles, sinó que estan molt, molt actives, la clavícula està totalment oberta, com si estigués somrient aquí al davant. Una vegada tinc tot això, només estic enfonsant les espatlles, tanquem els dits dels peus aquí al darrere i ens aixequem, i la part de darrere del cos és igual que el downward facing dog. Bé, doncs aquí estarem una estona i si arriba un punt que has tingut prou, simplement baixes, no? I tornes a balàsana i continues quan et va bé. Doncs les inversions també són molt importants per afavorir aquest retorn de flux, per afavorir el sistema limfàtic. Els que voleu, aixequem la cama dreta, assegurant-nos que tots dos menucs encara estan quadrats mirant cap a terra. És a dir, per aixecar la cama dreta no significa que jo m'estic obrint aquí ara de costat. No, això significarà que igual no aixeques la cama tant com t'agradaria. No passa res, potser estigui aquí baix, o potser no l'aixequis per res, la deixis al terra. Dues respiracions més. Les espatlles activa, la mandíbula relaxada, el coll relaxat. Baixem la cama dreta, pugem la cama esquerra. També aquesta visualització de que tot el que no necessites mentalment, que t'ocupa tot aquest espai, totes aquestes històries, les deixes anar aquí, com un... s'estan caient del teu cap. Intenta que el temps que trigues en inspirar és el mateix amb l'exhalació. I a poc que puguis, que l'exhalació encara sigui més llarga que la inhalació. Un moment més. Baixem la cama a terra. I balàsana. I d'aquí farem Ustrasana, que és la pose del camell. Ens posarem
de genolls, vale, és possible que amb aquesta inversió no té un moment al cap. Vale. Si és el cas i vols quedar-te en balàsana una miquetona més, fes, farem el que hem fet ara, ho farem un cop més. Molt bé, doncs els que em seguiu, estem aquí a Camel Pose, camell, amb Ustrasana. I aquí comencem tancant els dits dels peus aquí així. Aquí molt important, aquest coccis el portem aquí així, la zona abdominal activa. Ens podem quedar amb les mans al sacro aquí, i ens quedem aquí, obrint la zona pectoral d'aquesta manera, o assegurant-nos, i podem portar les mans per assegurar-nos que cada vegada estem obrint més i més aquesta zona pectoral, podem baixar els braços aquí i apoyar-nos sobre els talons. I el cap es pot quedar aquí, que és una mica més de tensió, o podeu baixar el cap a poc a poc. Poc. Els que voleu una miqueta més intens, sempre hi ha l'opció de fer-ho amb les mans en namasté. I tornem aquí dalt. Tornem aquí al dofí, braços al terra, mans intercalades, aixequem el cul, ens assegurem que tenim tota la flexió que necessitem dels genolls, per realment aixecar el cul i no estem aquí així al davant, sinó que realment les orelles estan més o menys alineades als braços, aquí. Podem repetir les cames alternant-les o us podeu quedar aquí o balançar. Aixequem la cama dreta, inspirem, 1, 2, 3, exhalem fins a 5, 2, 3, 4, 5. Intenta fer aquest ritme d'exhalar més temps que inhalar al teu tempo. Relaxant el coll, la mandíbula, els músculs estabilitzants de les espatlles molt, molt actius, no ens hem enfonsat aquí. Baixem la cama dreta, cama esquerra amunt. Una última respiració. Aquí. I baixem la cama. I aquí balàsana. Si vols et quedes en balàsana, si vols continuar una mica més, farem un últim camel pose, un últim asana del camell. La fem aquí, ens assegurem que el coccis està interioritzat, la zona abdominal activa. La zona abdominal és molt important de tenir activa perquè si no estaràs fent patir la zona lumbar. I això ho corregim justament fent això, que portes molta consciència a la zona abdominal. Tinc la sensació d'aquest corset, com que al mateix temps puc respirar tot el diafragma, tot això obert, pum, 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 baixo braços, i aquí. Els que voleu una miqueta més, podeu baixar els dits als peus, els que encara voleu una mica més. A poc a poc pugem el cap, fem
capell de l'últim i balàsana. Totes aquestes obertures així de l'esquena cap enrere són com xutes d'espresso. Són molt bones per fer pel matí. Molt bé, balàsana. Molt bé. Doncs ara d'aquí unes últimes asanas abans d'acabar en Shavasana i acabar la nostra classe. Doncs d'aquí posem, ens estirem al terra, esquena contra terra, peus contra terra, genolls amunt. Els peus més o menys a la plada del maluc i fem parabrises amb els genolls sense aixecar els glutis. A un costat, a un altre. Això ha de ser molt suau. Gens de dolor. Ja hem escalfat tot el que havíem d'escalfar. El cos s'estirarà fins al lloc que vol, que pot. Que és perfecte per tu ara mateix. Molt bé. Potser et quedis en un costat un moment. I fas una última rotació cap a la banda esquerra, el cap, cap a la banda dreta, els genolls. Amb una respiració ara d'agraïment, de felicitat, de saber que has fet el millor que podies fer pel teu cos durant aquesta última hora, que és preparar-lo, preparar-lo perquè estigui resilient, que sigui sa. El teu cos és el més que té més a mà de protegir, de tenir sa. Si això no et funciona bé, res et funcionarà bé. No, tots ho sabem, que el primer és la salut. Molt bé, portem els genolls amunt, ara cap a l'altra banda. Doncs què és més bo que donar aquest temps al teu cos, perquè això sempre estigui a punt, sempre estigui vibrant amb bona energia. Molt bé. I d'aquí estirem braços, cames, agafa tot l'espai que necessitis. Jo ara aquí estaré poc temps, però podeu tancar l'ordinador i us podeu quedar aquí tot el temps que necessiteu, en Shavasana, gaudint de tot el que heu lubricat, heu estimulat, heu mobilitzat, sabent que teniu les eines per fer això, que no necessiteu res més que dedicar-vos una mica de temps. I a poc, quan trobeu el moment, quan us vagi bé, tornem a estar asseguts, potser ara, potser d'aquí 5 minuts. En mans en namasté, amb un somriure, amb els ulls tancats. Quin goig, quina plenitud, quin moment més preciós que ens hem cuidat, que estem a punt. Namasté.